Passos per crear una comunitat energètica des de zero. 1. Genereu una aliança local i formeu un grup motor. Poseu-vos en contacte amb les entitats socials del vostre barri o municipi, ateneus, cooperatives, associacions, ajuntament, per parlar del projecte i crear una gran aliança. Reuniu entre 5 i 10 persones per formar un grup impulsor, divers i multidisciplinar. Gràcies al mapa del web de Som Comunitats, podeu facilitar que altres persones es sumin al projecte i defineixin el seu grau d'implicació. 2. Constituïu la comunitat energètica i poseu en marxa els serveis. Un cop feta la constitució legal, ja podeu començar a impulsar les accions socials i energètiques. Podeu compartir plaques solars, vehicles elèctrics, energia eòlica o xarxes de calor i fred. També podeu oferir serveis com auditories energètiques, accions per a la reducció de l'ús energètic, grups de consum de proximitat, impulsar el bicibús, organitzar formacions sobre energia, fomentar l'ús d'aparells de segona mà o fer compres col·lectives, ja sigui de fotovoltaica, pèl·lets o llenya. A Som Comunitats trobareu totes les eines necessàries per portar a terme la gestió administrativa, l'alta de noves persones sòcies i la gestió dels serveis. 3. Feu créixer la base social. Posem especial atenció als col·lectius més vulnerables i eixamplem la base social sense deixar ningú enrere. Organitzem-nos per construir una societat més sostenible, democràtica i conscient. Som-hi!